Els sopars de cantadors i cantadores de l'hostal Cantut, que des de fa 3 estius es fan al restaurant Can Salvatà de Cornellà del Terri, surten per primera vegada del Pla de l'Estany i arriben a la Fira Mediterrània de Manresa en format de dinar. Del 6 al 9 d'octubre s'oferiran 4 dinars per cantar al pati del restaurant Glass. Els àpats estaran dinamitzats per membres del grup Banyolí Germà Negre i de l'organització del Cantut i comptarà amb la participació de grups i artistes com Quedem en Paus, Carles Velda, Batzuca i Juli Bert. D'aquesta manera, el projecte Cantut, cançons de tradició oral, s'afegeix a la programació de la Fira Mediterrània de Manresa. Com passa el Pla de l'Estany, l'objectiu de l'hostal Cantut és recuperar i reinterpretar la vella pràctica de cantar en comunitat en hostals i tavernes. Per això el projecte compta amb la participació d'artistes vinculats a la música de tradició oral. Lluny del format habitual de sopar i concert, els artistes oferiran actuacions en format acústic i combinaran peces populars i tradicionals amb el seu propi repertori. Les entrades tenen un preu de 24,50 € i es poden comprar a la pàgina web de la fira. El preu de l'entrada inclou l'actuació i el dinar amb un menú per dijous i dissabte i un altre per divendres i diumenge. L'aforament és limitat i es recomana als assistents que siguin majors de 12 anys. Recordem que el projecte Cantut, cançons de tradició oral, va néixer l'any 2012 per recollir i difondre la música de transmissió oral, recordada per la gent més gran de les comarques gironines. Actualment el projecte compta amb 3 branques: el cançoner, que es pot trobar al web cantut.cat, el festival, que es farà a Cassà de la Selva del 18 al 20 de novembre d'aquest any, i les produccions pròpies, com el propi hostal Cantut. Aquest 2022, el projecte Cantut ha estat guardonat amb el Premi Nacional de Cultura atorgat pel Conca i amb un dels Premis Alícia de l'Acadèmia de la Música.